Hola a totes i a tots! Molt bon treball aquesta setmana decidint quina pel·lícula era la que millor li anava a la música de Guillermo Tell. Efectivament, aquesta música s'ha utilitzat moltíssim en pel·lícules que tenen que veure bàsicament amb cavalls, és a dir, pel·lícules amb vaquers, per exemple, pel·lícules amb batalles. També s'ha utilitzat molt en dibuixos animats, per exemple, n'hi ha un tall superxulo dels Looney Tunes que bàsicament representen la història de Guillermo Tell amb tota aquesta pressa rítmica que té aquesta música. Aquesta setmana el que anem a fer nosaltres és interpretar-la amb coses que tenim a casa, com per exemple podrien ser uns palets xinesos, o que no tinga palets xinesos podrien ser bolis, podrien ser culleres, bàsicament coses allargades que podem fregar, que podem colpejar i que podem també colpejar a una taula. Aleshores, el que anem a fer primer de tot és distingir les diferents parts de la música. Al principi del tot, el que sona és una introducció que toca una trompeta. No vos sona aquest so de trompeta com si fos el crit a una batalla, per exemple, una guerra? A continuació, vindria el ritme que nosaltres en aquesta vegada anem a representar amb els cavallets d'una fira, o en castellà el tío vivo. A aquesta part li anem a ficar un ritme bàsic, que va ser este. Ta, ta, ti, ti, ta. Aquest ritme té 4 compassos i està composat per 2 negres, 2 corxeres i una negra. Ta, ta, ti, ti, ta. Suposat aquest ritme ha d'anar a la pulsació de la música i per això va molt més ràpid. Anem a marcar amb els palets o els bolis o les culleres o el que teniu d'aquesta manera. Les negres les anem a marcar pegant contra elles i les cotxeres com si fos un tambor en la taula. D'aquesta manera. Ta, ta, ti, ti, ta. Després ve el ritme que nosaltres anem a representar amb els cotxes de xoc. Este ritme té 2 compassos de 4 temps cadascú. El primer compàs són simplement 4 negres. Ta, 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 ta. I el segon compàs és igual que havíem fet el ritme dels cavallets. Ta, ta, ti, ti, ta. Si el fem tot seguit, sonaria així, no? Ta, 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 ti, ti, ta. Si el fem amb percussió corporal seria d'esta manera. Ta, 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 ti, ti, ta. Amb música. 2, 3, 4, ta, ta, ti, ti, ta. 1, 2, 3, 4, ta, ta, ti, ti, ta. 1, 2, 3, 4, ta, ta, ti, ti, ta. I després ve el ritme de la nòria que nosaltres anem a marcar fregant. Per què? Perquè és un moment en què la música sona super suau. I després ve el ritme que nosaltres anem a representar amb una carrera de cotxes. Aquesta vegada jo vos proposo 2 coses. Podem fer la pulsació simplement amb els palets, o qui vulgui pot inventar-se un ritme important de 4 pulsacions per a que sigui més fàcil i portar-lo a la vegada. Per exemple, jo podria inventar ti, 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 ta. Simplement voleu portar la pulsació, també estaria bé, no passaria res. Com vegeu, els elements que hem utilitzat per a representar aquest musicograma són els d'una fira. Si vos pareix, anem a fer-lo tot junt i anem a portar el ritme. Jo marcaré ací a la meva esquerra el símbol que representa aquesta part i el ritme que hem de portar per a que sigui un poquet més fàcil.
L'obertura és un poquet més llarga, però l'anem a deixar ahí. Si s'heu fixat, jo he marcat també les diferències entre fort i suau. N'hi ha vegades en què la música sona molt més fort, per tant, jo he tocat molt més fort, i vegades en què la música ha sonat un poquet més suau, i per tant, jo he tocat un poquet més suau. Aleshores, quina és la tasca d'aquesta setmana? Aquesta setmana intenteu portar el ritme que jo vos acabo de marcar en aquest vídeo, podeu mirar-me a mi per a seguir-me i per aprendre-lo i que vos siga molt més fàcil, i graveu-vos, ja siga en vídeo o un missatge d'àudio, que jo també escolto perfectament el ritme d'aquesta manera, per a que jo puga veure si porteu bé el ritme. Així, com a super repte, estaria molt guai que intentareu, quan ja vos isca un poquet la cançó i ja estigui una miqueta més familiaritzats amb l'orella, seguir-la sense mirar-me a mi. Però sí que ho podem aconseguir, no? Bé, espere les vostres propostes. Un beset molt fort. Adeu! Oh!